Bueno, suposo que ja coneixeu, no sé si algú hi ha visitat el centre abans, no és la primera vegada tot, no. Us ho explico jo, vale? Tot va completa. Bueno, el centre es diu l'Andana, val? I es diu l'Andana perquè em sembla una miqueta simbòlic, perquè és una miqueta el nostre objectiu. Ser un espai on la gent pugui tenir una mica de sortir per esperar pujar el tren. Per tant, és un espai d'acolliment temporal per sortir de la situació. No? Llavors, abans estàvem a la Creu Roja i ara, doncs, hi ha aquestes instal·lacions, és un servei municipal que també gestionem nosaltres. I les persones que venen aquí a l'Andana venen sempre derivades per serveis socials. Val? Llavors, cada dia serveis socials ens envia una llista amb les persones que han d'estar aquí amb nosaltres i cada persona té un pla de treball. Llavors, conjuntament, els serveis socials fem aquesta tasca educativa amb totes les persones. Si ve alguna persona que no ha passat abans per servei social, igualment l'acollim, però a l'endemà, o el dia més aviat que es pugui, aquesta persona ha d'anar a serveis socials, val? Per poder començar a fer un treball, un pla de treball. Vol dir que no fem una feina assistencial, que no són tres dies. Cada persona està aquí el temps que necessita per superar la situació que l'ha portat a, doncs, a trobar-se en aquestes circumstàncies. Sí? Llavors, a nivell de funcionament, tenim dues entrades. La majoritària és a les 6:30 i llavors per persones que tenen altres activitats a fer, estan fent un curs o tenen alguna feina puntual, venen una mica més tard, a les 9 del vespre. Però aquestes entrades més tard s'han de justificar. Sí? Va. Llavors, entren per aquí. Llavors veiem... Passa, passa. Bueno, passeu si voleu, eh? Sense por. Doncs cada persona té un espai per guardar les seves coses. Sí? Com si fos el seu any. Vale? Seguimos. I formen part d'un equip. Sí? Doncs jo, per exemple, si tinc el número 12, sóc de l'equip verd. I això què vol dir? Doncs que totes les persones de l'equip verd estem a la dutxa número 2 i ens hem d'encarregar que la dutxa estigui en condicions, de compartir-la. Posem la taula i anem a buscar el pa el dijous i el dimarts ens toca bugadella. Val? Així, per equips, també, doncs, bueno, a part de treballar temes de treball en equip i de relació, doncs comencem a introduir, a responsabilitzar-se de les tasques i del manteniment d'aquest. Però sí que és que disposem d'aquesta... per si un cas, doncs algun dia, sí, sí, per alguna cosa ho necessitem. Sí, fiquem cap aquí i ja està. Quants usuaris teniu ara? La data d'avui? Avui, doncs, encara no t'ho hauria de mirar, aproximadament doncs, uns 20 i pico. Quatre homes i dones? Dones n'hi ha molt poquetes, eh? Ja veureu, a l'habitació dones molt poques. Em sembla que avui n'hi ha Sí, 20 i pico, eh? 23, doncs. El recurs era necessari, eh? Només amb dignitat. I de mitja quant temps poden estar? Quan acostumen a estar? T'hauria de mirar, però així de mitja... És que clar, hi ha persones que potser estan una setmana, persones que estan un any. Cada persona té un pla de treball. I en funció de les necessitats que tingui, doncs s'intervé. Llavors, jo penso que això és una de les coses boniques que té aquest recurs, que està molt pensat per cada persona. Llavors, si és una persona que la seva situació requereix més temps, doncs més temps. Molt bé. Si és una persona que necessita menys, menys. I aquest fet de treballar... Determina l'assistenta i tot el treball. Sí, nosaltres amb serveis socials ens reunim. Bueno, a part que hi ha una coordinació diària, perquè nosaltres cada dia enviem... Vale? El que fa és sortir al carrer. Cada setmana sortim al carrer a fer una... una ronda, visitar persones que coneixem, doncs que viuen a la Rona Vaca, o no sé què vull dir. Persones són d'on venir. Molt bé. O sigui que qualsevol persona que estigui interessada pot venir aquí. Sí. Bueno, ha d'anar a la Creu Roja. Com vols dir, han passat? Què? Com vols dir, han passat? Doncs si no es queden, és uns dies. No. Però ha vingut 40 persones han fet de voluntari. Ja. El que passa és que potser doncs, ha vingut algú que ha estat 3 mesos, després ha marxat o ha trobat un tenim més o menys el que no té.